Em dic Roser Capdevila, treballo a Brivall Studio i estic buscant projectes per poder arrencar l'empresa. Brivall Studio va començar com a empresa fa un any, just el 2017, tot i que veníem de formar una entitat i portava una mica d'experiència muntant fires i actes turístics, sobretot visites guiades i alguna altra festa. El canvi el vam fer perquè buscàvem poder comercialitzar activitat turística que no només fos pròpia, sinó d'altres, i poder-nos guanyar una miqueta més bé la vida del que veníem fent. De clients tenim pocs. Treballem per a l'Ajuntament de Sant Joan, que és qui ens encarrega el mercat medieval, i per altra banda estem buscant els clients més directes d'activitat turística, que és on ara mateix estem treballant. Estar al Viver del Ripollès el que ens ha permès és tenir un lloc físic que ens puguem trobar i treballar. O sigui, al principi vam començar que ens trobàvem als bars o qualsevol local que tinguéssim una mica d'espai, i això ens incomodava molt, perquè una empresa necessita certa intimitat. Llavors el Viver ens permet aquest espai, ens permet conèixer altres petites empreses de la comarca, algunes són afins i hi ha un cert contacte, i sobretot a nivell de tècnic, no? De poder tenir doncs, connexió a internet, un accés per si ens volen enviar correu, cartes, ens volen trobar, doncs és molt més fàcil que anar-nos a buscar en un bar, no?